El Centre d'Empreses Industrials de Can Roqueta ha acollit la 6a edició del Fòrum de Tecnologies i Innovació, dedicat en aquesta ocasió a les tecnologies avançades aplicades a maquinària i packaging. Per 6è any consecutiu, aquest esdeveniment ha resultat un èxit de participació, reunint en un mateix espai empreses i persones emprenedores amb interès per establir contactes amb centres tecnològics i de recerca, o per conèixer projectes innovadors i amb un alt component tecnològic. En concret, s'han comptabilitzat 80 persones entre assistents i participants, i s'ha impulsat la celebració de 113 reunions bilaterals. Durant el fòrum s'ha comptat amb la participació del Packaging Cluster i d'Eurecat i s'ha aprofundit en les tecnologies 4.0, aplicades a la indústria de la mà del centre IAM 3D Hub i l'empresa Staubli. Fòrums d'aquestes característiques, com el Fòrum d'Innovació i Tecnologia d'avui, són importants perquè ens permet apropar-nos a la indústria, donar-nos a conèixer i permetre que les empreses adoptin aquest tipus de tecnologies que ara mateix són una mica desconegudes. Les tecnologies de fabricació additiva i impressió 3D poden ajudar al sector del packaging des de diversos focus, des de la part de disseny, en el que són prototips i presèries, a la part d'utillatges, tot el que són útils de producció en el procés productiu de l'empresa, en tot el que són peces i recanvis per maquinària de l'empresa, i en un procés que nosaltres estem començant a treballar, que és molt innovador, que són directament fabricar motlles d'injecció i de bufat. Aquests fòrums són interessants perquè ens permeten, per un cantó, fer difusió a tots els clients finals de les tecnologies i després fins i tot poder compartir amb els nostres competidors l'estat del mercat. Staubli porta molts anys dintre del món de la robòtica i considerem que en el sector del packaging hi podem aportar les noves tendències de la robòtica dintre de la robòtica col·laborativa, la robòtica mòbil i, en definitiva, millorar en competitivitat. El fòrum també ha inclòs una vegada més un marketplace, com a espai de presentació breu on 18 projectes tant d'empreses com de centres tecnològics, de recerca i universitats s'han donat a conèixer. Finalment, la jornada es va tancar amb el brokerage com a espai de relació activa entre participants. La jornada, organitzada pels ajuntaments de Sabadell, Barberà del Vallès i Sant Quirze del Vallès, va comptar aquesta vegada amb la col·laboració del Packaging Cluster i del Centre Tecnològic de Catalunya Eurecat i amb el suport de la Diputació de Barcelona.